S'ha desbaldregat el mur del torrent i el paviment que aguanta la calçada s'ha crullat. És un tram d'uns 10 metres que amenaça esfondrament. Per això s'ha protegit amb tanques de seguretat i deixa inhabilitat un dels carrils en un bocí en què la via és molt estreta. Aquesta carretera, que uneix Sóller amb Fornalutx, suporta un elevat volum de trànsit. És utilitzada cada dia per nombrosos turistes i també pels fornalutxans, que consideren perillosa la situació. I hi ha un perill pues, molt gros, que la gent pugui pegar dins el torrent. I fins que no hi hagi una desgràcia, pues, no s'arreglarà. Perquè se passen molt de cotxos cada dia. Jo de vegades pas 4 pits en el dia, la veritat. I jo crec que això és un desastre que ja hauria d'estar arreglat. L'esfondrament del mur ha estat provocat per les pluges dels darrers mesos. I és que la carretera voreja un torrent i les constants crescudes de l'aigua debiliten el mur, que ja ha patit altres desperfectes en diferents trams. El Bala de Fornalutx reclama una actuació a tota la carretera. Fa un mes se va arreglar un tros un poc més avall, van vendre els voldrets un darrere l'altre fins a part de l'estret aquí dalt. Clar, aquí el que s'hauria de fer és una ampliació, que es concedeix un projecte ja redactat d'aquest tram, almenys per donar fluïdes, ja tant per bus escolar com per bus de línia. És una cosa bastant perillosa, estan passant els lots diàriament aquí i s'hauria d'estar una mica en alerta amb això. El Departament de Carreteres del Consell de Mallorca ha activat el decret d'emergències que s'utilitza en aquest cas per agilitzar el tràmit a l'hora de contractar les reparacions. Ara els tècnics estudien les tasques que s'han de dur a terme i la previsió és que s'iniciïn en unes setmanes. S'ha d'actuar de forma ràpida. Això el president autoritza, se fa s'obra i després tota la tramitació se va fent a posteriori. I això ens permet actuar d'una forma ràpida. L'alternativa d'aquesta via és la del Puigmajor, però segons els usuaris és més llarga i enredada.